Ens vam parlar una mica de diverses coses que ens poden ajudar a simplificar el nostre dia a dia, la nostra vida. I ara aprofitem que estem de vacances i us donem alguna idea més per simplificar les vostres vacances en família. La primera cosa que fem a l'hora de marcar les vacances és definir un pressupost en família. Aquest pressupost ens ajuda a decidir el destí que agafarem, ens ajuda a decidir quan gastarem i com gastarem els diners. Una altra cosa que fem és portar diners en efectiu a l'hora d'anar de vacances. Així tenim els diners molt més controlats. També utilitzem la targeta, però sempre que podem utilitzem els diners. Una idea clau és intentar fer vacances en un lloc a prop nostre. O sigui, que no tinguem de fer un viatge molt llarg per anar a fer vacances. Moltes vegades, molt més a prop de quan ens pensem, hi ha un lloc molt guapo on podem anar a fer les nostres vacances. No cal que estem sempre pensant en fer vacances al Caribe, a l'altre costat del món, o en algun lloc paradisíac, quan tenim molt més a prop del que pensem, llocs molt similars, si no iguals. Una altra cosa que fem és no fer crèdits. Les úniques coses que volem portar són molts records. No volem portar un deute que ens pesarà els propers 12 o 24 mesos. Sempre que sortiu por ahí de viatge, és important fer una assegurança de viatge, una assegurança de salut per lo que pugui passar. Dona molta tranquil·litat, estem molt més tranquils, sabent que si mai els nens es fan mal, o nosaltres, o el que sigui, llavors podem anar a l'hospital, a un servei d'urgències, al centre de salut, passi el que passi, i no tenim cap problema, estem coberts per una assegurança. Ja ens ha passat alguna vegada que hem tingut de recórrer aquesta assegurança i a vegades que va molt bé, dona tranquil·litat i ajuda a que les vacances es passin millor també. També simplifiquem a l'hora de vestir. Anem de vacances, no anem a treballar, per això podem estar molt més relaxats. El que portem, si anem 8 dies, 8 samarretes, 3 o 4 pantalons o faldilles i portem una roba d'abrics, anem a l'estiu i portem una roba més de vestir seca. Si portem nens, aquesta regla també s'aplica, però si són petits portem un 50% més de roba, fins a 4 anys, i si són una mica més grans, un 30% més de roba. Això ens ajuda a l'hora de que es taquen, que juguen i que s'embruten, i amb això per nosaltres és suficient. Ja us heu fixat la quantitat de roba que porteu a casa després de vacances que ve exactament igual al que estava? Que no l'heu tret de la maleta? Molta gent creu que unes bones vacances són unes vacances on fem el màxim d'activitats possibles amb tot el temps que tenim, amb el mínim de temps possible. Està clar que hem d'aprofitar per fer coses que ens agraden, però com que estem parlant de vacances en família, l'exemple dels nens és molt important. Als nens els agrada estar amb els pares, els agrada fer coses amb els pares. No estan molt preocupats amb el que faran. Si van a la platja i fan piscina, per exemple, amb això ja estan molt contents. Als nens no els interessa visitar llocs guapos o anar al parc d'atraccions més xulo i amb més atraccions possible, sobretot si són nens petits. Els nens són senzills, els nens pensen de manera simple. Nosaltres són els que ens compliquem moltes vegades. Pensem que quantes més activitats facin, més feliços estaran. I no és veritat. Ells volen fer alguna cosa que els agradi al màxim de temps possible i amb els papes, amb nosaltres. No es tracta de la quantitat de coses que fan, sinó d'allò que fan sigui alguna cosa que els agradi fer i que puguin estar al màxim de temps amb els pares. El temps que passem amb ells, amb els nens, això és molt important per ells. I com que som una família i estem fent vacances en família, es tracta d'estar pels nens. O sigui, al moment que tenim una família, que som més de 2, llavors les vacances ja no són només per nosaltres, per la parella. Ja no es tracta de fer només el que a nosaltres ens agrada o que creiem que és més guapo. Hem de pensar en ells, hem de pensar que ells el que volen estar amb nosaltres i aprofitar el temps per fer alguna cosa que els agrada estar amb nosaltres. Per exemple, les nostres nenes, com que
facin una mica de platja o piscina o vagin una mica al parc, llavors ja estan contents, no van estar fora de viatges i fer quilòmetres de cotxe, no cal res d'això. Amb això és molt important saber simplificar amb el que fem a les vacances. També simplifiquem a l'hora del menjar. Si el menjar ja està inclòs al pack, doncs perfecte, però si no està inclòs al pack, intentem simplificar al màxim. Sempre que puguem, fem bocates. Als nens els encanta fer pícnics i nosaltres tampoc ens va malament. I si no, utilitzem menjar senzills, que es facin ràpid o anem a restaurants. No ens compliquem, no pensem massa i disfrutem el temps que tenim junts. I per finalitzar intentem desconnectar. Això no vol dir que no utilitzem el mòbil per res, ni que no parlem amb la família, però a part d'això no cal estar sempre connectats. No cal estar sempre actualitzant a l'Instagram, no cal estar sempre actualitzant al Facebook ni mirant dels altres. Estem de vacances per disfrutar aquests temps en família. Per això, aprofitem-lo bé i deixem el mòbil de costat sempre que possible. Si t'ha agradat el nostre vídeo, ja saps el que has de fer. Dóna-li un like, subscriu-te i comparteix. Deixa'ns els teus comentaris també. Així podem saber una mica també la teva experiència del teu costat i poder anar creixent. Que Déu us beneixi a tots i fins al proper divendres.